Hola, amics i amigues. Avui compartirem una estoneta amb personatges molt diferents entre ells, però que tenen un denominador comú, la solidaritat. Parlarem amb la Dolors Hidalgo, presidenta de Frate, la fraternitat cristiana de malalts i persones amb mobilitat reduïda, i veurem el seu recorregut durant 40 anys en aquesta entitat. Tot això serà després d'escoltar un consell d'una de les associacions que col·laboren amb el nostre programa. I tot això serà després de que parlem amb un personatge que tinc al meu costat, el superheroi de Lleida, el senyor Posto. Hola. Hola, senyor Posto. Hola, què tal? Un personatge que, contra més coses sé d'ell, més l'admiro. Sí? Sí. Bueno, me n'alegro. És un plaer entrevistar-te. Me n'alegro. I més en un lloc... Tens parella o no? Sí, i més en un lloc tan simbòlic com aquí dalt a la Seu. Hem triat un dels, jo crec que el millor lloc. Amb aquest fons que està Tot a Lleida. Lleida Sempre oberta. estàs el rei León que fas. Mira, Simba, tot el que da el sol és... Pues sí, un lloc preciós. Aquest món ha obert i que tu t'has obert amb solidaritat a totes les entitats, amb moltíssimes entitats, totes relacionades amb la salut. Sí, Posto. mira, per donar un cop de mà, jo vaig començar amb els comptes a les xarxes de Posturets de Lleida fent humor, i un cop vaig tindre una mica de seguidors vaig pensar, bueno, doncs per què no ho utilitzes per donar un cop de mà, no?, a associacions de Lleida. I mira, amb la tonteria doncs ja potser he col·laborat amb 10-15 associacions amb les que hem recaptat diners i crec que estem fent una bona tasca. Sí, associacions que estan meravellades amb tu, jo ho he pogut comprovar. És mutu, és mutu. Jo també he après moltíssim i realment veus gent molt bona, que val la pena, no?, ajudar-les. Posto, tens algun familiar o alguna persona al teu entorn que t'hagi fet pensar en col·laborar amb les associacions per la salut, o quan va sortir el seu moment va sortir espontani? Bueno, jo crec que a casa meva sempre ens han educat de manera que tinguem en compte els sentiments dels altres i com són els altres, i si podem donar un cop de mà, podem donar un cop de mà. També molt amb l'àmbit cultural. Crec que hem tingut molta sort de que tant jo com les Postosistes, que som 3, que ens han educat molt bé en aquest sentit. Però no vaig començar per cap cas concret, vaig començar amb la xapa de Love Popes, que és per ADIMA, que és l'Associació de Dones Intervingudes de Mama, i no és perquè a casa meva hi hagi cap cas de càncer de mama, i en general cap de les altres xapes no és per cap cas concret que m'hagi passat a la meva família. Però sí que jo crec que des de petits ens han educat d'aquesta manera. Sí, perquè normalment a vegades ens impliquem quan sí, és lo normal, alguna malaltia està relacionada amb algun familiar nostre. Quan tens un germà que té síndrome de Down o quan tens algú que li ha tocat, té més a prop, doncs és normal involucrar-se més. En el meu cas no, en el meu cas vaig pensar, doncs mira, tens aquest altaveu i per què no l'utilitzes per fer alguna cosa? És una inquietud que jo tenia des de sempre. Sempre havia pensat anar-me'n no de missioner, però anar-me'n a ajudar en algun lloc o el que sigui, i no vaig trobar mai l'ocasió, i mira, ara m'ha sortit aquesta oportunitat i l'estic aprofitant a tope. I ho has de fer. El postureig, què vol dir? Tot allò que fem per aparentar, no? Sí, el postureig és així. La teva aventura comença el 2003. El 2013. Perdó, el 2013. Sí. Com ha estat aquesta evolució fins a dia d'avui? Perquè a dia d'avui estàs desbordat. Ha estat brutal, perquè jo vaig començar, tot això, els comptes els vaig començar com una broma, entre amics. Jo era molt seguidor de la pàgina original de Postureo, que el que feia és això, no?, emborrar-se'n de tot això que fem per quedar bé i per aparentar i pel que sigui. Primer ho va relacionar amb Catalunya, com que va sortir una pàgina paral·lela que feia el mateix, doncs vaig decidir concretar-ho a Lleida, i a partir d'aquí, seguidors, que els agradava el meu humor, les coses que deia, i això ha anat evolucionant, s'ha convertit en un petit monstre. Ho tinc controlat, Sí? Sempre la gent me pregunta, no se t'és tan de les mans? I no, ho tinc controlat. Són molts missatges cada dia, molts comentaris, moltes coses per publicar, però s'ha fet molt gran, no? Ja són gairebé 35.000 seguidors a Facebook, més els 20.000 d'Instagram i els 8.000 de Twitter, doncs moltíssima gent que ja coneix el senyor Posto. I xapes, per què comences amb xapes, per exemple, i no amb bosses, amb samarretes? No sé, em va vindre la idea de les xapes. Jo, de fet, ja havia fet unes xapes, les havia fet pels amics, per la colla de la Plec i això,
I mira, vaig pensar, doncs mira, havia fet el disseny de los popes i vaig pensar, doncs fes xapes. Ara tinc la idea de fer més coses, però bueno, saps què passa? Que ja són 12 xapes, en tinc 2 més pendents de fer. I si ara també vull fer, per exemple, m'agradaria molt fer imants, que la gent sempre m'ho diu, un imant per la nevera, que la xapa a vegades té Perquè coses. ara jo m'imagino que moltíssimes associacions o entitats t'estan anant al darrere, Sí, sí. sisplau, col·labora'ns amb Sí, nosaltres, ja et no? dic, potser ja he parlat amb 3 o 4 associacions que volen una xapa i estem en ello. Però clar, són moltes coses, no? Són moltes xapes i a vegades només per la gestió te dedico molt temps i per tant els dic, bueno, poquet a poquet, deixa'm un espai. Per exemple, ara estem venent la dels padrins, que és la darrera que hem fet, que és per a... La de l'Alzheimer? Sí, que és per a Fall, que és l'associació de Sí. familiars i amics de gent amb Alzheimer i altres I malalties altres mentals. malalties, sí. Sí. mentals. I, claro, però és que l'he tret a finals de desembre, només ha passat un mes i ja m'estan demanant una de nova i dic, bueno, deixem una mica, respirar una mica Escolta'm, que... i una coseta, tu que tant promous el llenguatge i el parlat de Lleida, Sí. aviam, això de I love, Ai, ja... en comptes de I love no podríem ficar Bueno. jo estimo? Sí. Però fixa't que només hi ha la I i el cor. El Sí, tema és sí. perquè era molt posturil, el tema de I love New York, el vale. mateix logo, que és un clàssic que s'ha utilitzat des de... I ara totes les ciutats del món ho utilitzen, no? I bé, era perquè era més posturil que no una altra cosa. Jo estic més a favor de... Jo estimo o jo estic enamorat de molt millor, però bé, mira, ja queda bé. I a més és més curtet, fica la I i el coret i ja està. Crec que no tens intenció de desemmascarat. No. I m'agradaria que no ho fessis. No. M'agradaria que no ho fessis. Jo sé que la gent t'ho va preguntant, però Sí. està molt bé que... No en tinc ganes, però no en tinc ganes per diversos motius. Un primer podria ser una mica de privacitat, en el sentit de que, imagina't, no sé, tu que ets coneguda, doncs anar pel carrer, que la gent te comenci a tocar la pera, doncs no en tinc ganes. Però sobretot és pel sentit aquest de que això no ho fa un individu concret, sinó que és un personatge i que per tant tothom se pot sentir identificat o representatiu de molta gent que col·labora amb això. Aquesta és la lectura que, Exacte. que Quan tu recaptem vols donar a la diners- gent. Exacte, Vull dir, soc una persona anònima la que ho fa. I quan recaptem diners, que ja anem gairebé pels 50.000 euros que hem donat per diferents associacions, no vull ni que ningú digui s'emporta el mèrit ell, la persona, no? I va pel carrer i no sé què, no. Això ho fem entre molta gent, és moltíssima gent que col·labora, i jo només faig de canalitzador o de motivador, però no em vull endur el mèrit d'això, no. Saps que jo he llegit en algun lloc que les opinions del posto a vegades no són al 100% les mateixes opinions que té el personatge que hi ha al darrere del posto. No, clar que no. Però cada vegada més sí que... Jo quan veieu un text d'aquests més llargs en els quals parlo més de la persona que no del posto, això sí que podeu veure que és 100%. Per exemple, fa poquet vaig fer un text sobre el bullying i vaig parlar d'experiències que m'havien passat a mi perquè una noia m'havia escrit i no sé què. I això no m'ho invento, vull dir, realment Sí. ho explico jo. El que sí que passa és que a vegades parlo de... faig Quines diferències acudits. hi ha? No, quan faig més acudits, que són una mica més exagerats o el que sigui, doncs, clar que no és 100% el que jo sento, el que d'allò, no? Però jo he de dir que cada vegada més el senyor Postu i la persona darrere la màscara cada vegada s'assemblen més. El que passa, el personatge de darrere la màscara és tímid? Sí, bueno, però és que depèn. I la màscara també t'ajuda Sí, una mica això sí. a La decidir? màscara ajuda. El fet de que no et jutgin a tu com a persona, sinó que jutgen el personatge ajuda molt. Però he de dir que, clar, ja porto 3 anys fent això, i llavors n'he après molt també, no? Clar. I sí que hi ha gent que al·lucina quan descobreix que hi ha la persona darrere, que ja la coneixien d'abans, i al·lucinen de dir com aquest noi que és supertímid fa això, i hi ha gent que al contrari, no? Diuen, és que estava claríssim que ell ho havia de fer. I bé, doncs mira, això passa. Clar, tu tens molts seguidors a les xarxes, com bé has dit, seguidors i detractors. També, Què és el que més et retrauen? Bueno, al senyor Postu li retrauen... Sempre he de dir que a vegades se senten més fort les crítiques que no les lloances, no? O a vegades t'importen més les crítiques que no... Al senyor Postu, per exemple, com que el Bueno, senyor... si les crítiques són educadament, et poden ajudar. No, jo si són constructives estic d'acord, però en general la gent no té massa tacte. Llavors, al senyor Postu, per exemple, el critiquen molt perquè ell s'ha posicionat com a independentista, no per res, sinó perquè crec que en el tema social jo crec que podria ajudar a la gent que ho necessita, a les associacions,
però hi ha gent doncs, que, clar, que no hi creu i llavors quan és l'11 de setembre i el senyor Posto va allí a Barcelona i tal, hi ha gent que no li agrada i és normal. Però en general... Bueno, la mateixa crítica que poden fer pel Piqué, Sí, que és exacte. jugador de futbol Exacte. i que no Però ell hi pot va, demostrar que és... però ell hi va també, és no? I independentista, no passa sí. res. I, hi ha gent que s'enfada per això. D'altres coses, a vegades me critiquen, per exemple, que no vaig a veure prou el Lleida Esportiu, o que No pots estar a tot arreu. Clar, no perquè, puc estar a tot pobre... arreu, però hi ha gent que sí, no? O, per exemple, que penjo massa coses de la Seu Vella i no penjo d'altres pobles de Lleida. Clar, doncs sempre que fas alguna cosa, sempre hi ha algú que no li agradarà al 100%. Però he de dir que és molt poc. Vull dir, si comparo la quantitat d'elogis per la quantitat de crítiques, és no res. Amb aquesta filosofia de vida que tens tu, jo imagino, i ara ja me fico en plan mare, que la postumare ha d'estar molt orgullosa de tu. La postumare està orgullosa, però... I la família en general, m'imagino que està orgullosa. La família està contenta. El que passa és que amb ells els hi ha tocat una càrrega que ells no l'han triat. Jo ho he explicat això també moltes vegades, que jo decideixo posar-me una màscara i vindre aquí a la Seu Vella, però ells no. I llavors sé que per amb ells no... Jo m'ho aprecio molt i ells, en canvi, la dedicació no és 24 hores del dia com la que puc tindre jo, no? I per tant sé que n'estan molt contents, però a vegades també és una càrrega. Quan per exemple, quan els demano que portin xapes en algun lloc o que em venguin o que facin alguna cosa, clar, és algo que els hi demano jo, que no ho fan ells perquè els hi surt amb ells. No? És diferent quan tu fas alguna cosa perquè te surt que quan algú t'ho mana fer. No? I llavors sí que estan contents, però ha de ser complicat, jo ho entenc. Has manifestat moltes vegades que t'agradaria ser alcalde de Lleida. Hombre, claro. Sí, per això, veus, això és més del Posto, això és més idea de Posto que no. Jo sé que el primer que faria, perquè ho has dit moltes vegades, és allargar una setmana a la plec del Caragol. Això és el punt 1 i amb això surto alcalde segur. Vale. Però amb quines iniciatives prendries com a primera mesura a Lleida? No, a Lleida, sempre que dic lo d'alcalde sempre és de cachondeo. Per exemple, dic posar uns ventiladors a la Cerdera perquè el dia que estiguem fins al gorro de la boira poder-la treure, no? I al contrari, ficar una ensofotadora aquí a la Seu Vella, saps? Per poder tindre boira els dies que ens molesti, no? Quan faci molta calor... Però bé, sempre l'alcalde sempre ho dic de broma. El que sí que és cert que jo o la persona que hi ha darrere sí que em plantejo en un futur, si no en política, si muntar alguna associació o alguna cosa per fer el mateix que fa el senyor Posto, però fer-ho ben fet, com a més d'allò. Això sí que m'ho plantejo. Ja com a entitat, vols dir? Com a entitat. I, per exemple, ara està tot el tema aquest de que no volem noms franquistes dels carrers, no? Doncs això dona un suport. Si no des del Plepaeria, potser, però sí ser una associació que doni suport a coses que jo crec que a Lleida es podrien canviar i que es podrien arreglar. Clar. Pot ser que un dels problemes que tenim els lleidatans és que potser no en sabem valorar el suficient? És el problema número 1. I és amb perquè, clar, ens queixem del que ens diuen de fora, però dic, què tindríem que fer? Els lleidatans en general sempre hi ha hagut aquest, que crec que està condicionat per fets històrics que han passat. Sempre han tingut la sensació aquesta de que eren menys o de que nosaltres mateixos no ens valorem prou. Jo crec que, en part gràcies a mi, perquè faig una mica així de postureig, però crec que això ja està començant a canviar. Jo me'n dono compte de que cada cop que penjo alguna de la fruita, o penjo alguna dels tractors, o penjo de que guai que és ser de poble, la gent ho valora i fica m'agrada i ho reivindica i li agrada i la parla i no. Vull dir que això està canviant ja, cap a de dir, ei, a Lleida no només tenim mansanes, que dic jo sempre, sinó que tenim altres coses i moltes coses bones, no? Una és el nostre gran monument de la Seu Vella, però l'altra és que la situació geogràfica, en fi. Mira, jo convido a totes les persones que vegin el vídeo que vas fer i nosaltres, amb el teu permís, veritat, Sergi, el ficarem al final del programa. El llegatanament. El llegatanament i el de fruita de llegatanament, els dos són... Sí, perquè és un vídeo preciós, que m'encanta. És xulo. I heu de pensar que surt, de veritat. Les institucions no m'han pagat ni un duro, però sí, però és un vídeo que és representatiu de tot lo xulo que hi ha a la província de Lleida, les coses tan bones que tenim i que a vegades no sabem apreciar, no? També bé, i és una mica la crítica que faig al vídeo, de que sempre quan fan l'anunci parlant de Catalunya o parlant del que sigui, Lleida la deixen en un racó. I dic, xatos, no, que aquí tenim tot això, no? I després hem de parlar del Posto Llibre. Sí, el Posto Llibre. Que el Posto Llibre, és un no acabar, perquè a cada 2x3 vas fent presentacions perquè aquest llibre
Aquest llibre està guanyant cada vegada molts adeptes. Sí. Soc de l'Oest, Soc de l'Oest. títol que vas treure de la cançó del Pardal Roquer, no? Vaig treure la cançó del Pardal Roquer. Va ser molt xulo que a la presentació que vam fer a Lleida, al Museu de Lleida, va vindre el Pardal Roquer i va tocar el Soc de l'Oest i alguna cançó més. Va ser molt xulo. I, bueno... Li vaig demanar permís, que... Presentació a Lleida, després s'està venent com es diu, llibreries d'arreu de Catalunya. Sí, arreu de Catalunya. I, escolta'm, tu que sempre parles dels que macos i tal, quan vas fer la presentació a Barcelona, clar, amb aquest aspecte, digue'm, la gent com va reaccionar? Jo me'n foto molt dels camacos, però t'he de dir que cada vegada hi ha més seguidors de fora de Lleida i a mi això m'encanta i ho trobo superespecial, de que hi hagi algú que digui no, mira, que jo soc de les Terres de l'Ebre, que jo soc de tal, i bueno, i el que em diu que és de Barcelona i que és postufan, això és increïble. I el fet és que vaig anar a la presentació que es feia a la FNAC i jo havia fet una xapa de broma, el dia dels Sants Innocents vaig fer la xapa i vaig dir faré la xapa de Love Camacos per ajudar a la gent de Lleida no sé què, vale? Però era de cachondeo. I el que vaig fer és que la vaig fer de veritat i vaig anar allí a la presentació i els hi vaig regalar la xapa de Love Camacos, que el que fa és que els diners, amb ells els hi vaig regalar, però ara que la venc, els diners que fem els recaptem i els donem a les altres xapes. I va ser una passada, vull dir, hi havia gent de Lleida que estava a Barcelona estudiant o el que sigui, però també hi havia camacos que no, és que a mi el senyor Posto m'encanta, no? I tot el que diu, i redescobrir Lleida, que sembla que la tenim allí al desert, no? Quan vas presentar el llibre, que és el 2015, no? Sí, 2015, l'any passat, sí. Sí, l'any passat. Clar, aquí va ser un dels llibres més venuts per Sant Jordi. Aviam, com veus aquest dia, com vius aquest dia firmant llibres i sent aquest personatge en relació als altres anys que el dia de Sant Jordi tots els catalans el vivim molt, però clar, és una forma de viure molt diferent aquest dia. Jo et puc dir que segurament va ser el millor dia de la meva vida, perquè va ser tan especial el contacte amb gent. A vegades em passa que vaig a llocs i no tothom em coneix, o hi ha gent que no li agrado. Però clar, el dia de Sant Jordi tothom que em venia a saludar, tothom era «Ei, t'estic comprant el que estàs fent tu, no?», o que m'agrada el que estàs fent. I va ser increïble poder parlar amb tants i tants i tants seguidors, poder-los firmar, que m'expliquessin les seves anècdotes. Sempre explico una anècdota que va ser preciosa, d'una mare que em va venir a comprar el llibre, em va demanar que el signés per a la seva filla, que estava molt malalta i que no podia sortir del llit, però perquè tenia una malaltia així, una mica d'allò. Vull dir, no era que estava més refredada, sinó que... Sí, una malaltia ja més greu. I això va vindre pel matí. I per la tarda van vindre amb la filla, va fer l'esforç de vindre, que quasi gairebé li costava caminar i tot, i sí, una abraçada, bueno, doncs són aquestes coses, no?, quan sents que tens aquest vincle amb la gent. Clar. I el dia de Sant Jordi és molt especial perquè això et passa amb, no sé si em va passar amb 500 persones, no sé quantes firmes vaig fer, però clar, va ser espectacular, i entrevistes, i bueno, i també el que és molt xulo és quan te fiquen en una taula doncs amb el director del Segre i amb el Vidal, i clar, tothom te ve a demanar-te firmes a tu i amb ells, no? I això està bé. Sí que hi ha gent que, clar, el fet de que vagi disfressat d'això, no, sobretot els escriptors que ells s'autonomenen seriosos no ho acaben d'entendre, però per mi va ser espectacular. La diferència, clar, és molt difícil veure-ho com a comprador de llibres. Jo, Sant Jordi, te dones un passeget, no?, pel carrer Major, és una visió totalment i diferent. te compres un llibre que t'agrada, o si en veus un altre, doncs d'allò, li regales a la xurri si en tens. No, i aquí hi ha com més sentiment, o sigui, tu reps inputs i molt sentiment de moltes persones que venen a tu. Sí, exacte, i a més, com que tractem els temes que tractem, que són molt sensibles, jo crec que hi ha gent que s'ho pren molt a pit, no? És com vaig a veure un cantant perquè m'agraden les cançons, és diferent, és una altra cosa, no? A vegades hi ha gent que ho pensa de dir, ostres, el senyor Posto està parlant de mi, està parlant d'algo que a mi m'està passant, no? I llavors és guai. Llibre, xapes, les postofestes... Sí. Totes aquestes coses, totes aquestes iniciatives, com es pot sobreportar aquesta despesa? Perquè, clar, el Posto, a part de les hores que inverteixes... Jo crec que el més important és el temps. El temps sí que és la gran inversió que jo faig, perquè és 365 dies a l'any, o sigui, cada dia, dissabtes, diumenges... Ho he de mirar, he d'estar pendent, si ha passat alguna cosa, Fent-ho tot d'una forma totalment altruista. I altruista, jo no guanyo diners, i tots els diners que recapto de totes aquestes coses que venen, les xapes o altres col·laboracions que hem fet, com per exemple la Postobirra o la Postopizza, tot això són diners que jo
no hi ha res d'això que jo em quedi, no? Tot és per a les associacions. I és complicat, és complicat. A mi fins i tot he tingut alguna despesa en el sentit de que he hagut de fer alguna inversió de... se necessiten 500 xapes i jo he hagut de posar els diners de la meva butxaca, no? Aquesta és una de les crítiques que em fan, a vegades, que m'han fet del pal de dir el senyor Postu guanya diners fent això, i no és veritat. Jo no tinc màquina de fer xapes, és que a més ni la vull. I quan algú m'ofereix diners per anar a algun acte o per fer el que sigui, jo dic sempre, no, els diners aquests que vagin a alguna associació. Si no fos veritat, ja se sabria. Vull dir, algú tindria un mail en el qual jo dic, no, paga'm a mi, o... Saps? Vull dir, i llavors és molt clar que... I a més és que m'agrada que sigui així, no? Crec que és part de la gràcia de que el senyor Postu no és algú que ho fa per amb ell, sinó que ho fa per ajudar els altres. Sí. Uau. Després de tot plegat, la teva pròxima iniciativa, quina és? Si es pot dir? Si es pot dir o... Jo en tinc una que tinc moltes ganes. Bueno, ara estic molt ja encarat cap al Sant Jordi, perquè és com una data molt important. Doncs llavors hem de tornar al llibre, eh? Sí, clar. Hem de tornar al llibre. Qui no tingui el llibre... Això s'ha de comprar. S'ha de tornar al llibre. Però hi ha moltes presentacions i això, però sí que hi ha coses que em fan il·lusió, com hi ha noves xapes, que encara no puc revelar quines són, però sí que hi ha un projecte que tinc moltes ganes de fer, i a veure si aquest 2016 el podem fer, que és el Postu CD. I és a dir, és fer un CD de música amb cançons de grups de Lleida, però que també sigui solidari. I això, com el que fan a la Marató, copiada. Però sí que m'agradaria fer un CD de música, sobretot de grups joves, dels grups que estan començant, però que siguin de Lleida, i cançons que siguin una mica de Lleida, que no me vinguin amb coses angleses i tal, no. Això és un dels projectes que m'agradaria fer. I també tinc moltes ganes de seguir amb el món dels vídeos i si puc fer la segona part del Lleida Tarament, que la tinc pendent. No paro, hi ha moltes coses. I per acabar, perquè ja sé que ens allarguem molt amb el temps... Sí, que m'enrotllo. No, ens enrotllem els dos, eh? Bueno, espera. Després de Fruita de Lleida Challenge... Sí. Després d'això, o sigui, no després d'això, que vull continuar, i vull que des d'aquí també es continuï aquesta promoció de la Fruita de Lleida. Jo aquí he portat... Has posat unes manzanes? Sí. Directament del pagès. Ah, sí? Ostres, perfecte, doncs sí, home, i tant. Sí. Ja portem 2 anys i enguany el tercer a tope. Clar, jo et dic, no passa el temps per aquest projecte, per exemple. No. Aquí hem d'anar insistint, i des d'aquí el programa també, és a promocionar la fruita de Lleida al pagès. Exacte. Que això va néixer del problema amb els russos. Sí, és tant per la pagesia com les cooperatives, com tota la gent que s'hi dedica a això, no? No és només de dir que tenim la millor fruita del món, que és així, però també és per ajudar-los amb ells, no? Jo vaig a buscar la poma. Vinga. Escolta'm, tu, mentre a càmera, dius els 4 passos que són necessaris per fer-lo... I que els puc llegir? No, els 4 passos que hem de fer. Sí, claro, és molt fàcil. Bueno, segurament ja l'haureu fet tots, però bueno, el que heu de fer és, us n'aneu al supermercat, aneu al Plus o allí al que us agradi més, compreu fruita de Lleida, sobretot que sigui de Lleida. Si no és de Lleida, no té cap gràcia. Perquè hi ha gent que agafa un meló i fa... Perquè el meló pot ser d'Artesa, però... No sé, un plàtan no. Heu d'agafar fruita de Lleida. I llavors el que heu de fer, una pera, un prèssic, una nectarina, el que vulgueu. I llavors el que heu de fer és fer-vos una foto o un vídeo com aquest fent una mossegada. Que ho fem ara? Sí. Mira, fruita de Lleida Challenge, sí. Ho aixequem? Vale. Boníssima. I la quarta part és ara recomanar que ho faci més gent. O sigui, jo ara convido a tots els seguidors del programa que facin ells el Fruita de Lleida Challenge, que a mi les fotos les penjarem, se faran famosos. Exacte. I des d'aquí també podem convidar, per exemple, el nou president de la Generalitat, no? Perquè va vindre, ho va fer quan era president l'Artur Mas, doncs ara li tenim que demanar al Carles, no? Exacte, doncs això, el Carles Puigdemont. Que molta Girona, però Lleida també mola, eh? Està clar que sí. A veure si ens fas el Fruita de Lleida Challenge. Ei, doncs amb la fruita i amb aquest superheroi que jo estic aquí encantada, ens acabem la poma i promovem que tothom compri fruita de Lleida. Vinga. A Lleida reivindiquem ser algun cop els protagonistes, almenys un. Jo m'imagino les reunions dels publicistes preguntant-se «Ei, i per què no l'anunci d'enguany el fem a Lleida?» I algú contestant-li «A Lleida?
Què tenen a Lleida que valgui la pena mostrar? I què tenim per ensenyar? Tenim un munt de coses. Al nord tenim la Vall de Boí, Patrimoni Mundial de la Humanitat, les estacions d'esquí, el Parc Olímpic del Segre i la Serra del Cadí. Tenim la denominació d'origen Costers del Segre, el Turró d'Agramunt, la vedella dels Pirineus, l'oli de les Garrigues, l'oliva arbequina, la figa d'Alguaire, el formatge i la mantega de l'Alt Urgell i la Cerdanya i la fruita de Lleida. Tenim dues universitats, la de Lleida i la de Cervera, i tres grans rius, el riu Segre, la Noguera Ribagorçana i la Noguera Pallaresa. Tenim l'eix comercial de Lleida, un dels més llargs de tota Europa, les seves cases modernistes i els camps elisis. Aquí van néixer el Guillem Viladot, el Josep Guinovart, el Leandre Cristòfol, el Joan Oró, el Roc Piferrer, el Ricard Vinyes, Màrius Torres, Ili Galla, Manuel de Pedrolo, Josep Vallverdú, Custo Dalmau, Gaspar de Portolà, Jaume Balagueró, Enric Granados, l'Araceli Segarra, Carles Puyol, Saúl Cravioto, els germans Márquez i també el senyor Posto. Tenim el port de la Bonaigua i el port del Comte, l'estany d'Ivars i Vilassana, el Montsec, el túnel de Viella i la Pica d'Estats. Tenim el Parc Cretaci d'Isona i la Conca d'Ellà, el Parc Astronòmic del Montsec i el Centre d'Observació de l'Univers Tàger. Tenim el pantà de Rialp, el de Camarasa, el d'Oliana, els dolmes de la Vall del Cabó, la Roca dels Moros del Cogul, el Molí de l'Espígol, els Vilars d'Arbeca i altres jaciments. Tenim el Museu de Lleida, el Museu Morera, la Panera, el Castell de Montsonís i d'altres fortificacions. Tenim la plaça del Mercadal a Balaguer, el Miracle de Riner, el Pantocràtor de Sant Climent de Taüll i la Garrafeta, el Tren dels Llacs. Tenim el Congost de Montrevell, el Parc Nacional d'Aigüestortes, els Encantats i l'Estatge de Sant Maurici. Aquí podem fer tot d'activitats com el millor esquí, l'esquí de fons, l'escalada, l'ada delta, piragüisme, branquisme, muixing, rafting i altres esports de risc que acaben en ing. A Lleida tenim la nostra estimada boira, tenim els camps sembrats, els camps segats, les oliveres, els ametllers, els fruiters, els pallers, els terrossos, la vinya, la ginesta, la ruella i els bolets per tot el Pirineu. Tenim l'Aplec del Caragol, la Transegre, el Carnestoltes de Solsona, la Fira de Tàrrega, la Fira de Sant Miquel, la Fira de Sant Josep, la Fira de Titelles, l'Animac, el Festival Internacional de Cinema Llatinoamericà, el Mercat Romà de Guisona, la Fira Medieval d'Anglesola, la Passió i la Clarre de Cervera, els Tres Toms, el Segar i el Batre de la Fuliola, les Falles d'Isil i Taüll i la resta de festes majors. Tenim la Serralada de Montroig, les Homilies d'Organyà, els Rallers, les Cabanes de Volta, les Teulades de Pissarra, les restes romanes d'Isona i Guisona i l'aiguabarreig al Baix Segre. Tenim el Castell de Mur, el Turó de Gardeny, la Suda i la Seu Vella, el millor monument del món, que tant de bo esdevingui Patrimoni de la Humanitat ben aviat. A Lleida tenim tot això i molt més, i n'estem lleidatanament molt orgullosos. Des de Coaching Lleida, centre de coaching Cristina Naughton, l'aprenentatge és la forma amb la qual jo puc transcendre les dificultats del dia a dia. Us desitjo que pugueu respondre a tot allò que la vida us porta i trobar en aquests aprenentatges la solució als vostres desafiaments i poder emocional. En un marc tan preciós i que respira tanta pau com és l'Acadèmia Mariana de Lleida, saludem a la Dolors Hidalgo, presidenta de FRATE, Fraternitat Cristiana de Malalts i Persones amb Mobilitat Reduïda. Hola, Dolors. Hola, què tal? Pues aquí estem, amb aquest marc, estem molt a gust i molt bé. Un marc on precisament vosaltres feu l'entrega dels premis del concurs literari. Sí. Lo hacemos a final de abril, cuando, bueno, entre San Jordi y la Virgen de Montserrat es cuando lo solemos hacer, la entrega. Vienen autoridades y pueden participar todas las personas que lo quieran. Tothom qui vulgui pot participar. Lo mismo en castellano que en catalán se pueden hacer las obras. La qüestió és que la temàtica té que ser sobre el tema de la discapacitat. Sí, sea la discapacidad que sea, porque cada persona tiene una enfermedad o esto, sí, esto es. Dolors, a 40 anys dins d'aquesta entitat. Fa 15-16 anys que estàs com a presidenta, però 40 anys a l'entitat. 40 anys que, com veus que ha evolucionat la visió de les persones vers les persones amb mobilitat reduïda? Bueno, ha cambiado mucho porque antes pues nos miraban, no sé, diferente, ahora hay, para los trabajos y todo, pues creo que hay otra mentalidad también, ¿no? Y claro, esto también las asociaciones y todo esto, yo creo que hemos intentado
ayudar, vamos. Sí, bueno, heu aportat moltíssim les associacions amb això. Als 5 anys et diagnostiquen la pòlio. Després de diferents caigudes i tal, tu aproximadament fa 8-9 anys que vas amb cadira de rodes. Sí. Hi ha una cosa que t'ha dolgut molt, que és que no has aconseguit mai un treball. Pues sí, porque en aquellos tiempos, cuando era adolescente y joven, cuando 16, 17 años, iba a buscar trabajo y sin saber si estaba preparada o no, el simple hecho de verte que iba con un bastón, por ejemplo, pues ya no. Tu naix coixa. Sí, sí. Porque bueno, tengo también varias operaciones en las piernas, bueno, son Clar, cosas amb que... tots aquests anys, clar, hi ha hagut una sèrie d'operacions. Però tu, quan eres jove, doncs, l'únic que et passa és que tu naix coixa. Però mentalment estàs perfectament. Ho dic per fer qualsevol tipus de feina. I això és una cosa que t'ha quedat a tu perquè mai has pogut treballar remuneradament. Perquè treballs... Bueno, he trabajado en casa haciendo cosas así puntualmente, ¿no? Pero claro, esto sí que... Però tu ho has compensat a... Sí, que entonces me dediqué pues a entregarme a los demás, porque antes yo salía para aquí, para allá y todo, pero que no me encontraba como que tenía una dificultad para andar, sino era a la hora de ir a buscar trabajo. Que yo iba a todos los sitios que... No te deixaven ni fer proves. No. Y yo he estudiado en el secretariado, luego pues quiero decir... Tots tus estudis, però que has vist sí, luego también títulos de esto, bueno, de monitora, de tiempo libre y cosas así, ¿no? Quiero decir, de coser y todo eso, sí que, pero bueno. El que passa és que tu això ho has compensat Sí. d'una forma molt solidària, perquè ha sigut una entrega total als demés. Sí, sí, porque bueno, ya después al cabo de ya digo, hace mucho tiempo que estoy por la Frate, entonces ya me metí, yo bueno, me he entregado siempre, he intentado entregarme a los demás, ayudando, si hay que visitar algún enfermo, alguna persona, pues estar a su lado, al menos. Tu 40 anys a Frate, com es crea Frate? Perquè no ve d'aquí Espanya. No, es un sacerdote francés que cuando la Segunda Guerra Mundial, me pienso que era, pues estaba allí en el hospital, no sé si estaba herido, y él pensó, bueno, iba de habitación a habitaciones y charlaba allí con los otros enfermos y personas que tenían, a lo mejor, a algunos les faltaba una pierna, por las bombas o por lo que fuese. Y entonces él pensó, si podíamos formar una asociación que estas personas se puedan entender entre ellas mejor sus problemas y nació así. Como él tenía una discapacidad, quería crear una asociación. Estaba herido o estaba enfermo también, sí. Y como él ayudaba a los demás, quería crear una asociación en que los que ayudan a los demás también fueran personas con discapacidad. Sí, porque es la más fácil para entenderse uno con otro de los problemas, porque una persona, por ejemplo, que entre comillas, que esté bien, pues no puede entender nunca, aunque se ponga en el mismo lugar, no lo puede entender como una persona que te... Claro, nunca es lo mismo. Sí. En Frate hacéis muchas actividades durante el año. Sí, hacemos varias, sí. Hacemos la entrega del concurso literario del premio, luego en noviembre o a 1 de diciembre también recital poético, vienen varias poetas de aquí de Lleida a recitar, y entre eso también se recitan las obras ganadoras, pues vienen entonces los que han ganado, si pueden venir, si son de aquí, y también recitan un trozo de aquella obra. Y entre tanto, pues también hay pues alguna coral, a veces viene la de la Hospitalidad de Lourdes, van tocando algunas piezas y luego también con las poesías. Y queda Frate, un recital muy bonito. Frate ha lluitat, per exemple, perquè les voreres de Lleida siguin accessibles o perquè les cabines de telèfons també siguin accessibles per a persones. Sí, pues es que Frate en sí fue la primera, digamos, asociación que estaba con los minusválidos. Fue la primera aquí en Lleida, la pionera, ¿no? Entonces nosotros, un grupito, fuimos al ayuntamiento y fuimos a decir,
estas aceras, estas calles están que no se puede andar. Las cabinas telefónicas que antiguamente, antes habían muchas, pues que las pusiesen más bajo para que pudiesen llegar con la silla. Y después ha habido quizás otras asociaciones, eso no lo niego. Sí, Pero la primera en sí fue el Farad. todas las asociaciones han ido poniendo su granito de arena, todas las que estamos en contacto con ellas. ¿Tienes una anécdota? Bueno, hay varias. Bueno, sí. Sí, A mí me contaste una sí. del telecadira. Sí. ¿Eh? Bueno, contaré un par solo, sí, porque si no, no se termina nunca. Una fue que estábamos de vacaciones en Vilayén, allí en el seminario de allí, y bueno, y hacíamos excursiones por allí cerca. Fuimos a Vaqueira Veré. Resulta que como era... Cuando subís en el allí, telecadira. esto era en el mes de agosto, pues bueno, nos paraban las telesillas aquellas para que pudiésemos subir, luego bueno, una vez arriba bajábamos si queríamos estar por allí, luego otra vez volvíamos. ¿Y qué vas a sentir que deien? Y pasan bueno, 3 o 4 personas, y una, por cierto, la conocía, porque era hija de una señora que... Y salta, mira, esta gente, después de estar cojo, están locos. Digo, sí, por eso vamos al monte. Clar. És una percepció que es tenia, estem parlant de molts anys enrere, Sí, eh? tanto. És una percepció que es Eso tenia. hace pues 40 años bien y tanto, sí. I amb un bar també us va passar més o menys el mateix, También no? en un pueblo, sí. Que Un quan pueblo vau entrar que tot un grupet... entramos 7 u 8 personas, uno quizás solo iba una silla, entonces los demás íbamos con bastones, y bueno, y nos sentamos allí, íbamos a merendar un poco, Sí. I què us dic? y resulta que, bueno, tenía una necesidad y tuve que ir al servicio. Cuando salgo del servicio me dice, venga, vámonos. Digo, pues, ¿qué pasa? Yo, como no sabía nada, dice, que nos vamos, que aquí nos echan. Nos echan porque dice que tenían que ir gente que había allí con silla y con bastones que no estarían las otras. Os echaron Nos porque echaron. si no, no entraría... Sí, los del pueblo. Gracias a Dios, esto hoy ya no ocurre. Esto estamos hablando de hace muchos años. Muchísimas gracias, Dolors. Muchísimas gracias por explicarme un poquito tu historia y sobre todo normalizar a las personas con movilidad reducida. I també, sobretot, no heu d'oblidar el nostre lema, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Fins la setmana que ve. Us espero.